concedir-me la possibilitat de defensar-la. Bé, presentem aquesta moció, és el nou acord d'associació entre la Unió Europea i el Marroc, aprovat per el Parlament Europeu i el Marroc, liberalitza totalment l'entrada de taronges i hortalisses procedents del regne alauita i augmenta el contingent de clementines als mercats europeus. L'acord millora les condicions d'accés als mercats europeus de determinades fruites i hortalisses marroquines que són competència de les nostres, la qual cosa suposa majors dificultats en el futur per als productors de la Comunitat Valenciana. Aquest acord contempla la liberalització total dels intercanvis, excepte per a 6 productes sensibles, com són clementines, tomàquets, carabassons, cogombres, maduixes i alls, i la reducció del 30% del preu d'entrada a la Unió Europea per als préssecs, albercocs, nectarines i raïm de taula. Suprimís així les barreres aranzelàries per a les taronges del Marroc i altres hortalisses, a més d'augmentar el contingent d'entrada d'alguns productes considerats sensibles com les clementines en un 35%, dels tomàquets en un 39%, dels carabassons en un 100%, del cogombre en un 173% i de l'all en un 50%. S'opta per la liberalització del comerç agrícola amb el Marroc sense realitzar cap estudi de l'impacte econòmic per als productes europeus de fruites i hortalisses ni preveure tampoc mesures de compensació per les conseqüències d'aquest acord. Davant d'aquesta situació, Iniciativa i el Bloc, Coalició Compromís, demanem els següents acords a l'Ajuntament de Puçol. Primer, l'Ajuntament rebutja el nou acord d'associació entre la Unió Europea i el Marroc al ser clarament perjudicial per a l'agricultura valenciana, per la dura competència, difícil de mantenir per als nostres agricultors, per la falta de respecte al medi ambient i els costos de mans d'obra com a elements principals en la competència deslleial dels productes del Marroc i reclama el reconeixement i el respecte dels drets sindicals i l'aplicació d'una política proactiva de lluita contra el treball infantil com alguns dels requisits necessaris per a la ratificació d'un acord comercial amb el Marroc. Segon, l'Ajuntament exigeix a la Unió Europea, en cas de mantenir en vigor aquest acord, a calcular els danys que es fa a l'agricultura valenciana i a aprovar les indemnitzacions corresponents. Així mateix que la Unió Europea faça complir al Marroc la normativa en quant al tractament de productes fitosanitaris. Tercer, l'Ajuntament insta al Govern de l'Estat espanyol i el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient a dur a terme totes les accions necessàries per a defendre l'agricultura valenciana de les contínues agressions realitzades des de la Unió Europea. Quart, donar compte de la moció dels seus acords al president del Parlament de la Unió Europea, president del Govern d'Espanya, president de la Generalitat, Ministeri d'Agricultura, Conselleria d'Agricultura, als portaveus parlamentaris de la Unió Europea, als grups parlamentaris també del Congrés dels Diputats, grups parlamentaris de les Corts Valencianes, als sindicats agraris, als membres del Consell Local Agrari de Puçol i al president i la Junta Rectora de la Cooperativa Agrícola de Puçol, perquè se saben tots. Així és que demanem l'acord de la corporació per a, rebutjar l'acord de la Unió Europea amb el Marroc. Gràcies.